La primera cosa que hem de fer és de treballar amb una gran quietud. Això és primordial. Si arribes aquí enervat, enrabiat, que tens una suor... Jo penso que les abelles senten els sentiments i la cosa que es passa cap a tu. El mes d'abril i el mes de maig posi el rusc a sota l'eixam, agafi la branca i les abelles cauen aquí. Sobretot, l'important és que la mare sigui aquí dintre. I quan la mare és aquí amb totes les abelles, posi una flaçada, això, i em porti tot a casa meva. I hi ha una cosa important, fa riure-me bon s'entén, posi l'eixam sota el meu llit, tanqui totes les finestres, que tothom sigui a les fosques i dormi amb les meves abelles 2 nits. Durant aquell temps, les abelles que són a les fosques se deprogramen i també s'acostuma a la teva olor, perquè cada un té una olor. Un gos té una olor, l'home té una olor, una dona té una olor, cada un té la seva olor. Jo, petit, em recordi, posava el nas, flairava el barret del meu pare, perquè el barret del meu pare, fins i tot quan ha marxat, era la seva olor, era ell. Doncs les abelles aquí s'acostumen a la teva olor, no te piquen tant.